veles s'inflaran, el vent ens portarà. Els anys pesen, però escolta, tenim moltes ganes de començar amb aquest Maricel, començar el càsting, que s'ha presentat moltíssima gent, d'aquestes 800 i pico hem escollit, doncs, de moment, uns 120 persones per fer la primera ronda, diguéssim, directa, no? Presencial, i després farem una segona ronda i la final, diguéssim, Bueno, l'afrontem amb il·lusió i amb tristesa, aquesta cosa, això que és el drama i la comèdia que es barregen, doncs aquí una mica és això, vull dir que de fet per una banda ens fa moltíssima il·lusió tornar-lo a fer, perquè bueno, ha sigut un muntatge que per nosaltres és mític i que ha passat 10 anys, donar l'oportunitat a molta gent que està esperant-lo fer, perquè veus la il·lusió de molta gent per arribar als escenaris amb el Maricel és fantàstic, no? Tristesa perquè es veus que ja estem acabant, vull dir, i això sempre s'acaben les coses, però sempre queda una certa rau interior d'anar finalitzant. El Maricel no és fàcil de fer, han de ser bons actors, han de ser bons cantants, també la cosa física té que veure, no? I sobretot, jo que he portat molts anys de càsting, tenir la intuïció de que no poden ser persones complicades. Això és molt important. Però bueno, com que vol connectar el Maricel, jo clar, l'he vist a tots cantons, a tots els racons del teatre, entre caixes i tal, i sobretot que vaig fer 498 funcions com a actor, diguéssim. Des que el vam reprendre i vam veure que era un espectacle que passats els anys hi havia noves generacions que no el veien, ens semblava molt realment útil tornar-lo a fer. I ens en vam donar compte quan el vam fer el 2004. Després vam dir, bueno, doncs d'aquí 10 anys, el 2014 el tornarem a fer, i va passar exactament el mateix. I jo personalment em vaig emparrar de dir, bueno, doncs als 50 anys el tornarem a fer, vols dir, perquè sempre hi ha un que diu vols dir, i llavors jo vaig dir, bueno, doncs em sembla que segur que hi haurà gent nova que no l'ha vist.